Després dels resultats de les passades eleccions municipals i de l'anunci també del pacte de govern del PSC, Esquerra, Junts i en Comú Podem per governar Cambrils els pròxims 4 anys, s'esperava un mandat tens. I així ha començat. Aquest dilluns s'ha celebrat el ple per aprovar el nou cartipàs municipal i el nou moviment ciutadà d'Oliver Klein ja ha aixecat el crit al cel pel canvi que ha aprovat el nou govern pel que fa a les retribucions dels regidors de l'oposició. Fins ara, aquests regidors que no estaven a govern podien escollir a quin règim de retribució s'acollien i, habitualment, molts d'ells ho feien en dedicació parcial, percebent poc més de 12.000 euros anuals. Ara, tret dels portaveus de cada grup municipal, la resta cobraran per assistències a plenaris, comissions o junta de portaveus, el que, segons Klein, afecta directament, com a partit de l'oposició i amb més representació al plenari, a la capacitat de fer oposició del nou moviment ciutadà. No permetrem que un govern de segona categoria, un govern mercenari, un govern que junta diferents opcions amb un únic objectiu, aturar el nou moviment ciutadà, canvi les normes del joc, coarti la democràcia i perjudiqui la institució municipal. La institució municipal és sagrada, és el que toca, és el que queda, és el que toca defensar i és el que queda, el que perdura. Ja us estem parlant per nosaltres, però per qualsevol grup municipal que hi pugui haver dintre d'un any, dos anys, quatre anys, amb unes normes del joc que més o menys ja estaven estipulades i respectaven. En aquesta ocasió no respecta aquest mínim fair play, no respecta una tradició que ja estava funcionant des de fa moltes dècades. Com dèiem, aquest canvi afecta especialment el nou moviment ciutadà, ja que en ser un grup municipal de 6 regidors, cada regidor assistirà a menys comissions informatives del que ho faran els regidors del Partit Popular i de Vox, amb 2 representants cadascun i un d'ells ja comptant amb la retribució parcial de portaveu. L'alcalde, el socialista Alfredo Clua, argumenta que la decisió s'ha pres seguint els criteris jurídics que han establert els tècnics del consistori i que els portaveus continuaran mantenint aquesta dedicació parcial. S'han mirat altres fórmules, vam estar en contacte amb ells, es van donar opcions i van trobar que l'opció més correcta era que els portavors fossin retribuïts de manera parcial. I és correcte i se fan altres puestos perquè s'entén que portavors en una ciutat com Cambrils poden tenir dedicació parcial, però no els altres regidors. Llavors ens estem atenent a una interpretació jurídica de les habilitats de l'Ajuntament. Llavors, altres vies ja són fer unes coses rares, distorsionar una mica la realitat del dia a dia de l'Ajuntament, canviar el funcionament de les comissions informatives perquè un grup es veu afectat per una norma jurídica, creiem que no és el seu. A diferència del govern anterior, aquests pròxims 4 anys, l'executiu cambrilenc comptarà amb 5 dedicacions exclusives, la de l'alcalde i portaveu del PSC, Alfredo Clua, i la dels regidors i portaveus Camí Mendoza, Enric Daza, Jordi Barberà i la socialista Gemma Balanyà.